Avui coneixerem el programa anomenat TAO, que lluita contra l'obesitat infantil a través de l'educació i els hàbits a les escoles. Entrem dins el Museu Tèxtil de Terrassa, on es treballa per conservar, restaurar i exposar els teixits que marquen la nostra història. 100 anys al Club de Golf de Sant Cugat demostren la importància d'una entitat que, tot i la seva trajectòria, es considera familiar. I acabem parlant dels rescats de muntanya. Coneixem com es preparen els seus professionals. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant d'una qüestió que preocupa i molt a la majoria de pediatres. Es tracta del sobrepès dels infants. I és que moltes vegades no hi parem atenció, però aquesta pauta de petits pot comportar greus problemes també de grans. Per lluitar contra aquest problema, coneixerem el programa TAO. Un de cada tres infants en edat escolar pateix sobrepès. Aquestes dades han fet que les administracions públiques inverteixin recursos en frenar aquesta tendència ascendent i alarmant. De fet, des del Servei de Salut i Comunitat, des de sempre hem treballat tots aquests aspectes relacionats amb el que és la promoció de la salut. No? Per bé que sí que és cert que durant els darrers anys s'ha produït un fenomen que no havíem vist fins ara, que és l'aparició dels problemes d'excés de pes, de sobrepès i d'obesitat, amb una franja de població infantil. Una de les causes, a banda d'una alimentació poc equilibrada, és també el descens de l'activitat física, a conseqüència del ritme de vida de la població en general. Mica en mica s'han anat incorporant amb la nostra forma amb els nostres estils de vida, de forma imperceptible sovint, i que no hem sigut capaços de detectar com a fonts de problema. I això està passant molt especialment amb la població infantil, on tota l'activitat d'oci activa en espais de lleure a l'aire lliure s'ha anat substituint per unes activitats molt més sedentàries. Think About Obesity, més conegut per les sigles TAO, és un programa ideat per la fundació del mateix nom. L'Ajuntament de Terrassa s'hi va adherir l'any 2012. La seva finalitat és ajudar a combatre els estils de vida poc saludables entre la població infantil, mitjançant activitats a les escoles, centres de salut, farmàcies, mercats i biblioteques. El programa TAO és un programa de salut infantil que sobretot el que pretén és que baixi l'obesitat infantil. Sota quatre principis, vale? Aquests principis seria l'alimentació equilibrada, per una banda, la promoció de l'activitat física per una altra, seria també el descans i després també tenir en compte un seguit d'aspectes psicològics i emocionals. És un programa municipal i a mi mateix temps és comunitari, és a dir, que s'ofereix ja diferents activitats per a tota la comunitat. Per tant, és interessant en aquest sentit, que no se fica solament a l'escola, sinó que és com si fos un paraigües que omple tot el que seria les activitats en tot tipus de població. Som la classe de quart i hem plantat tres horts. En cada jardinera hi ha raves, pèsols, julivers, maduixes i enciams. L'escola Santa Teresa de Jesús és una de les 22 escoles de primària de Terrassa que participa des del principi al programa TAO. Nosaltres des de ja fa molts anys que tenim una preocupació pel fet del treball de la salut a l'escola i des de sempre hem fet tallers proposats des de l'Ajuntament de Terrassa, esmorzars saludables. També ja fa molt temps, per exemple, que el divendres per nosaltres és el dia de la fruita. Els nens i nenes de l'escola el divendres tots porten per esmorzar fruita. Aleshores, l'any passat es va proposar a nivell de les escoles de Terrassa el fet de poder-se adherir al programa TAO, un programa a nivell nacional. Nosaltres des de l'escola, tenint en compte aquesta filosofia de treballar els hàbits saludables, ens va semblar molt interessant, no? I de seguida doncs vam engegar amb el programa, treballant la dieta mediterrània, els productes de proximitat. Tot i que des de l'escola sempre havien fomentat els estils de vida sans, gràcies al programa TAO, ara disposen de noves eines pedagògiques, com els tauins, uns personatges de dibuixos que complementen les explicacions dels docents d'una forma divertida i amena.
Bé, el fet d'estar adherit a un programa oficial sempre és profitós pel fet de que et faciliten molt material, els nens veuen doncs, que no estan sols treballant això, sinó que altres escoles també ho treballen, de cara a les famílies. El ser un programa que es treballa també doncs, a nivell del CAP, de les farmàcies, des de l'Ajuntament, dona una cohesió molt més forta en aquest programa. A més, ens donen moltes eines, com tipus d'activitats, ara, per exemple, doncs, hi ha la proposta d'un concurs de fotografia, ens donen uns pòsters molt adequats pels nens, sempre tens una orientació i una base, que a més l'escola pot anar enriquint amb totes les activitats que vulgui. Per fer aquest esport es necessita un mallot, normalment són sense mànigues. Però... Jo penso que socialment tornem a tenir una mica de consciència de la necessitat d'equilibrar aquestes dietes, donar als nens el que necessiten, des dels menjadors escolars també s'ha pres molta consciència, totes les dietes estan revisades per dietistes, programes com TAO han fet mentalitzar les famílies, fan que tothom prenguem consciència, tant les famílies com l'escola, com des dels serveis de pediatria. Salut Comunitària també fa una tasca molt important en aquests aspectes i això fa que el prendre consciència sigui el que dona els bons resultats. Nosaltres abans doncs, ens trobàvem també amb uns esmorzars poc saludables, des de que fem tots aquests tallers, són els nens mateixos els que diuen a casa no, no vull portar aquest esmorzar. Fruites de manja, fruites de manja. Ens hem d'implicar tots, i quan diem tots no és només les famílies no? que tenen fills o filles amb edat escolar, sinó que és la societat en si. Doncs depèn dels models que vulguem socials, hem de pagar peatges. Aquest any, dues activitats que es proposen a les escoles adherides al TAO són un concurs de fotografia i un de descoberta del barri. Durant aquestes tres darreres setmanes, heu estat fent una mica de detectius pels carrers del nostre barri de l'escola. El Mercat del Triomf. Molt bé, doncs mira. Els guanyadors del certamen es coneixeran el proper 6 d'abril a Torrebonica, coincidint amb la celebració dels actes del Dia Mundial de la Salut. Conservar molts teixits de roba, així com vestits complets o peces úniques, és l'objectiu del Centre de Documentació del Museu Tèxtil amb seu a Terrassa. Actualment el fons recollit és immens, però cada dia es treballa per conservar i exposar el major nombre de peces possibles. A Catalunya, qualsevol teixit que tingui un valor documental i històric té molts números d'acabar a Terrassa. Concretament, el Centre de Documentació i Museu Tèxtil, l'únic espai de restauració del país especialitzat en teixits. El fons que ha recollit al llarg dels més de 50 anys que porta en funcionament és immens. Uns 130.000 objectes es guarden en unes condicions de llum, temperatura i humitat molt concrets. Restaurar-los tots és impossible. Les exposicions han servit d'eix per una mica per organitzar la resta de feines interiors, perquè és clar, per exemple, a restaurar hi ha tant. Si tenim 130 no sé quants mils d'objectes, no diré que tots s'hagin de restaurar, però sí que n'hi ha uns quants que necessitarien passar allò per l'hospital, no? I vam posar davant el nom de Centre de Documentació davant de museu, precisament perquè érem conscients de que no érem un museu i prou, sinó que teníem aquesta capacitat d'informar, d'ajudar, a més teníem la biblioteca, vam fer la textilteca, que era un centre on la gent es vingués, els dissenyadors, els industrials i també els historiadors, evidentment, es vinguessin a documentar i per tant vam canviar el nom i vam deixar el museu ja una mica en el segon vagó, no pas en el vagó de capçalera. Un cop triades les peces que s'exposaran, toca enviar-les al laboratori, que analitzarà el seu estat per saber com s'han de restaurar. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa també és l'únic centre on es formen restauradors especialitzats en tèxtil que prèviament han hagut de passar per l'Escola de Restauració de Catalunya. Restaurar és conservar l'original. Punt. El que no hi és, no hi és. I no reconstruirem res que no hi sigui. Si falta la meitat, si d'aquesta peça faltés la meitat, doncs és la meitat, falta la meitat. El que no faré és falsificar la meitat. I sí que pel disseny tu pots saber que aquí hi havia una flor i aquí hi havia una sanefa, però jo no referé el que no hi és. Si no hi és, no hi és. Aquesta peça és un baldaquí de l'època modernista, ve de la casa Domènech i Montaner, i el que estem fent és intentant consolidar i fixar estrips i llacunes i fils sols del brodat per poder posar-lo a l'exposició que farem el mes de febrer. Una de les degradacions més bàsiques, fatals i que ens trobem bastant sovint són intervencions anteriors. És a dir, estrips o talls o peces
llacunes grans, que espais de teixit que han faltat, que algú s'ha dedicat a reteixir, a recosir, i tot està com matxacat amb un fil, que després quan tu treus aquests fils, tota l'àrea del voltant ha estat molt, molt degradada. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil acaba d'inaugurar una nova exposició, Retalls d'ahir d'avui, que uneix col·leccions particulars amb elements representatius de la història industrial de Terrassa, amb especial interès pel modernisme. Diguem-ne, per sintonitzar amb el missatge que en el seu moment la ciutat volia emetre, que era la del patrimoni industrial i modernista, doncs va ser quan vam decidir posar-nos de ple en aquest tema i tenim ara un fons modernista bastant notable. Llavors, això sí que hi ha coses que són de Terrassa, hi ha coses que no, però això sí que sabem d'on ve, qui ho tenia. D'altra banda, el centre també ofereix un servei de restauració a particulars i museus. Un dels treballs més destacats ha estat la recuperació de les peces de roba civil més antigues trobades a Catalunya, provinents d'Agramunt i del segle XIV, un treball que ha durat 3 anys. En aquests moments, el laboratori està restaurant uns vestits del Museu de Sant Telmo de Sant Sebastià. I com podeu veure, doncs, la màniga està descosida, hi ha diversos forats a causa sobretot dels tints utilitzats. Aquí es veu un forat. Normalment són tints que contenen ferro, llavors aquest ferro s'oxida i el que fa és cremar químicament el teixit, llavors es perd. Aquí hi ha una de les degradacions típiques per humitat. No sé si veus les flors aquestes verdes que ha migrat el tint de color blau del verd cap al teixit de suport. Doncs aquesta peça, si la tornem a rentar, aquest tint no l'eliminarem i el que provocarem és que tota la part que no ha migrat el color perquè no s'ha mullat, doncs migri, no? El futur del Centre de Documentació i Museu Tèxtil està lligat a l'arribada de fons públics de la Diputació de Barcelona i de l'Ajuntament de Terrassa, que els últims anys han minvat notòriament. Mirat des del nostre punt de vista, aquesta casa, l'edifici, s'ha fet petit i també, mirat des del punt de vista, aquesta casa té moltes possibilitats de futur. Moltes, com això, com a centre de serveis, amb un tipus molt determinat de patrimoni. Tenim pendent una decisió que han de prendre els nostres governants sobre el paper que aquesta casa ha de tenir en el futur. En el futur de Catalunya, en el futur de la ciutat i en el futur, diríem, de... Bueno, provincial és una paraula que ara no es fa servir, però en tot cas és l'àmbit de la Diputació. És tothom que s'ha de definir sobre el futur d'aquesta casa, l'Ajuntament, la Diputació, i s'hauria de definir la Generalitat. L'any 1914 es donaven els primers cops amb un pal de golf a Sant Cugat. Eren els inicis del Club de Golf Sant Cugat, que enguany celebra el seu centenari com un club familiar. Els jugadors Ivo Giné i Paula Martí, l'autora del llibre del centenari Núria Pastor, l'exgerent i també director esportiu i professor Richard Martínez i l'historiador José Fernández Mota són els personatges que expliquen el centenari en el següent reportatge. Fa 100 anys arribava a Sant Cugat un nou esport, el golf. Va ser l'enginyer del ferrocarril, Frederick Stark Pearson, qui va portar a la ciutat aquesta activitat fundant el Club Golf Sant Cugat, actualment el camp més antic de Catalunya. Els ferrocarrils van ser claus pel club quan es va muntar, no? Perquè eren els enginyers de la Canadiense que van vindre a muntar el tren i llavors, clar, tenien que jugar al golf. I llavors van començar a muntar aquests tres forats d'aquí darrere, els tres primers. I ahir va ser clau. És un club amb molta història. Una part d'aquesta l'encarna Richard Martínez, 50 anys de dedicació al club en els que ha estat professor, gerent i director esportiu. Avui dia, unes 400 famílies santcugatenques en són sòcies, però els inicis van ser molt diferents. En aquests primers anys van ser els enginyers, com bé dius tu, i també una sèrie de gent d'anglesos que vivien a Barcelona, la societat anglesa que vivia a Barcelona, de diferents empreses, que havien estat jugant a Pedralbes, però que aquell camp se'ls havia quedat petit i van començar a venir aquí a Sant Cugat. Llavors aquí pràcticament a Sant Cugat tots els socis eren anglesos i a dins del poble se'ls coneixia com el Club dels Anglesos. El club no es va escapar dels efectes de la Guerra Civil. D'una banda, els anglesos van tornar al seu país per fugir de la violència i de l'altra, al març del 37, el camp quedava confiscat i es convertia en un camp d'entrenament per a l'exèrcit popular regular.
El mateix president Companys l'inaugurava el 21 de març de 1937. Doncs aquesta balconada estava plena d'autoritats, encapçalant Lluís Companys, estava Joan Comorera, que era el comissari de proveïments, però que era el líder del Partit Socialista Unificat de Catalunya, estava Amadeu Aragai, que era el líder de la Unió de Rabassaires, però que residia a Sant Cugat, estava Domingo Ascasos, i per la CNT també van participar, i estava Magí Bartralot, que era l'alcalde de Sant Cugat, llavors, entre altres personalitats. I llavors els soldats, aquests primers soldats voluntaris, van formar aquí, a més van venir trens especials des de Barcelona en públic, per veure l'acte, i des d'aquesta balconada doncs, es van fer els parlaments al públic i als soldats i tal, per inaugurar aquest camp. El final de la guerra, però, no va ser el final de les dificultats del club. A l'any 39, quan acaba la guerra, retornen el camp a la seva propietat, que era la Barcelona, la canadenca. I llavors, què passa? Que no tots els anglesos tornen cap a Espanya. Molts d'ells no tornen. Llavors, entre les famílies d'alguns que retornen, més els que ja hi havia aquí en el club, són els que tornen a engegar, amb penes i treballs, però tornen a engegar el camp de golf. Fins i tot, o sigui, si ja estem a l'any 39, hi havia com a president Augusto Batlló i de vicepresident el Gerardo de la Riva, que van posar tots els esforços i tota la gent que hi havia per recuperar una mica la casa, rentar-li la cara. Aquest esforç de recuperació va comptar amb la celebració d'un campionat d'Espanya l'any 40 i un Open el 42. En paral·lel, l'entitat comença a forjar el caràcter del club que s'ha mantingut fins als nostres dies. Jo penso que ha sigut l'ambient i el que els socis han volgut. Pensa que ha sigut un club tan familiar que és molt difícil. O sigui, tothom ha apoyat el club i tothom ha ajudat perquè el club aguantés i estés i està i estarà. Jo penso que ara més que mai. Aquest ambient i la seva ubicació dins la ciutat fan del golf Sant Cugat un camp diferent. Tant la ciutat com el golf sempre han anat units i han anat de la mà. És que seria impossible. Cap ciutat en el món té un camp integrat quasi bé dins del nucli urbà com té Sant Cugat, molts pocs camps. Potser trobes algun poble a Anglaterra o a Escòcia que encara ho té. El club de golf Sant Cugat ha estat una important escola de jugadors. D'aquests han sortit alguns dels noms destacats del golf català. Tots ells tenen l'entitat com alguna cosa més que un club esportiu. I vam formar un grup des de ben petits doncs molt maco, que érem 8 o 9, que ens agradava molt jugar a golf, amb majúscules jugar. Que en el fons et fas on estan els teus amics, no? I si els meus amics eren d'aquí, doncs passaves tot el dia aquí. En 100 anys d'història s'han viscut molts moments pel record i grans figures d'aquest esport han donat les seves primeres passes a Sant Cugat. C.B. Ballesteros disputava 3 edicions de l'Open Sanyo i Sergio García guanya el Campionat de Catalunya per a professionals quan encara és amateur. 100 anys que es poden resumir de manera ben fàcil. Jo resumiria com un gran club. Petit, però gran. I avui acabem parlant de muntanya i dels seus àngels de la guarda. I és que una vintena de persones han participat del curs de rescat de medicina de muntanya que la Fundació Universitària del Bages organitza cada any des d'en fa 8 a la comarca del Ripollès. L'objectiu és fomentar i millorar la preparació dels professionals sanitaris aprofundint en les dificultats de l'atenció en condicions extremes de muntanya. De vegades, el temps i la coordinació poden ser determinants a l'alta muntanya quan es produeix un accident i cal activar els serveis d'emergència. La formació, fins i tot per als professionals, no només és aconsellable, sinó necessària. La Fundació Universitària del Bages fa 8 anys que organitza a 7 cases, aprofitant l'entorn de Vallter 2000, un curs de rescat de medicina de muntanya, que a més del vessant teòric i sobretot destaca per les pràctiques que es duen a terme en escenaris i temps reals. Vale, i on estàs exactament? I ara estem fent el primer simulacre i cada grup està rebent una alerta per telèfon d'una víctima que ha tingut un accident a la muntanya. I bueno, estan recollint tota la màxima informació possible per saber on es troba aquesta víctima, saber què li ha passat i llavors, seguidament, després d'haver preparat el material que necessitarem per anar a buscar-lo, sortirem d'aquí, anirem a buscar el ferit, el tractarem i l'evacuarem.
intentem fer un simulacre doncs, el màxim real possible. A veure si ens surt bé i tot funciona. Bueno, ens han trucat que hi ha hagut un accident d'una noia que anava esquiant i té una ferida a la cama, que està inconscient i bueno, hem d'anar... Ens han donat un lloc on està, el que passa que tenen que hi ha boira, que hi ha vent, que, no hi ha, que hi ha poca visibilitat i bueno, sembla que hem trobat una miqueta les coordenades on són i anem cap allà. Ensenyar a fer rescats, no? En temps, tots els simulacres que fem aquest curs és fer rescats en temps real, que es diu, no? Mentre els estudiants estan a baix acabant d'esmorzar, sis de nosaltres estem aquí dalt, fem una alerta i bueno, des de l'alerta tenen que agafar quin tipus d'accident, quina persona, la localització, si es pot pujar a peu o es té que pujar doncs, a mitjans tècnics, etc etc. Comptem temps zero i fins al temps de contacte amb el malalt i el temps d'evacuació. No? Amb la pràctica d'avui, l'alerta s'ha donat a les 8:20 i ara deuen ser, suposo, les 13 hores, o sigui, hem estat en temps de rescat, doncs això, no? Calculem unes 5 hores i quart, no? I això, doncs, ensenyem a l'alumne que en una situació que tarda 5 hores per tirar un malalt, amb un ambient exposat, avui a dalt igual havia vent de 30 o 40 per hora fred, doncs el malalt es deteriora molt, no? I tot el treball que hi ha que fer contínuament durant 5 hores sense parar, no? Que tens que tenir unes condicions físiques, igual les de psicològiques especials. Pues hem apuntat per interès, diguéssim, de tot el que és el socorrisme d'alta muntanya, ja que nosaltres som bombers, bueno, hi ha uns quants companys que són bombers, i bueno, per interès d'aprendre i motivació també a l'ofici, no? Pues jo, la veritat, dels cursos que he fet, penso que és dels millors que he fet i més aplicat, eh? N'estic molt content. Ha sigut molt intens, amb aquest aspecte poder una mica estressant, però molt bé, la veritat és que molt bé. Bueno, fem servir, igual ja no és tan nou, però sí que les fem servir una sèrie de coses, sobretot aquest curs com és invernal, no, per prevenir i tractar la hipotèrmia, vaja, per evitar que el pacient no li baixi la temperatura. No? Llavors tenim unes mantes especials, no, que es diuen Blizzard, no, que és una marca anglesa que fa un sistema de tapar diferent, no, de la manta aquella d'alumini que comprem, no, i tenim uns calentadors químics molt grans, no, que són quasi de mig metro per mig metro, que calenten durant igual 3 hores a uns entre 30 i 50 graus, no? I clar, i això amb uns sacs sintètics, no, diferents, no? I unes camilles de neu, pues fa que la persona que té uns envoltons especials, pues ara la temperatura que hem agafat ha sigut la mateixa. Quan han arribat que aquí baix, amb un pacient que ha estat 4 hores immòbil amb una camilla, no? Pues aquest senyor que ha fet de simulador i que li agraïm molt, no? La temperatura interna és la mateixa, li hem medit, és la mateixa. Treballem primer l'estabilització del ferit. Abans de l'estabilització del ferit s'assegura la situació, si s'han de posar cordes, si s'han de posar passamans, si tothom ha d'anar amb grampons, es fa l'atenció al ferit, es carrega la llitera i aleshores es fa l'extracció tècnica, diguem, del malalt. Estigui en una pendent i s'hagi de remuntar o s'hagi de baixar d'una paret, arbres o el que sigui. Un cop arribem a un lloc més estable, els ensenyem a baixar-lo amb una llitera, tant sigui caminant o amb esquís si és que disposes d'aquest mitjà i la neu t'ho permet. I treballem aquests dues vessants en aquest curs. És una tasca que a vegades no et planteges a la muntanya i és completament diferent d'estar treballant de cara al carrer. Al carrer tens una climatologia que també la pots combinar-t'ho i aquí se't pot girar el temps, pots estar moltes hores i és dificultós de treure un pacient segons com van les circumstàncies. El curs és totalment recomanable, la veritat és que m'està portant bastantes coses de cara a saber entendre com funcionen tot el funcionament d'extracció de pacients i tal. I amb aquest reportatge posem el punt i final. Nosaltres tornarem la propera setmana. Que vagi bé.